Soc Inés Dalmau, treballo al Departament d'Organització d'Empreses de l'Escola Politècnica Superior d'Edificació de Barcelona i el meu àmbit de recerca és bàsicament la càrrega mental i la psicosociologia en l'entorn de prevenció de riscos laborals. De fet, l'objectiu d'aquesta tesi, del meu treball i de la tesi que he desenvolupat és precisament qüestionar-nos les eines d'avaluació que estem fent servir per avaluar la càrrega mental. A nivell internacional, perquè aquí pràcticament n'havíem fet poques, tindríem dos eixos que són els més pragmàtics i els que al final es duen a terme i es fan servir per avaluar en un lloc concret, que serien, per una banda, el tema subjectiu, el tema enquestes, és a dir, preguntant-li a la persona com és la seva exigència, què creu que o millor dit, preguntant-li com li agradaria que presentessin la informació, què li suposa, què discrimina més, què li és més fàcil, tot el tema de bateries subjectives, i per altra banda el que serien proves més tècniques per a l'expert, que en base a l'observació i dades més quantificables, com el número d'estímuls que percep, la discriminabilitat dels estímuls, que això ho podem analitzar, la pressió temporal que sotmetem al treballador, quin temps té per respondre, etc., són indicadors més objectius que podem quantificar i que per tant ens donen una valoració més neutra. Quan ens centrem en càrrega mental, m'agrada fer el símil amb l'exigència física, és a dir, vindria a ser si nosaltres ens preocupa que la gent manipuli pesos, la càrrega física del lloc de treball i les postures, que és com intervé el cos en l'entorn laboral, la càrrega mental vindria a ser això a nivell de ment, és a dir, com d'alguna manera els motors i les màquines que tenim en el cervell actuen, com interactuar i com relacionar-nos, des de l'àmbit de la psicologia, o una psicòloga dona, a més també, en un entorn d'arquitectura tècnica, un entorn més fins i tot masculí i d'altres àmbits. Bé, potser és diferent, una cosa és amb els professionals i l'altra cosa és amb els estudiants. Amb els altres professors, d'entrada sí que és veritat que sobta això, per dona, per jove, per psicòloga, entra una mica, trenques els esquemes clàssics, però jo diria que també encuriosits. Perquè de fet jo vinc de medicina, vaig començar medicina, vaig deixar medicina per fer psicologia, m'interessava el comportament humà, i aleshores per tant dintre de psicologia vaig entrar més per clínica que per la part més d'empresa o social, que seria potser en la que estic més ara. Però crec que és important perquè és el que deia, és a dir, en tot moment el meu objectiu ha estat la salut i per tant, no tant des d'una perspectiva ja d'intervenció ja perduda, de com recuperem i com es recupera una persona, que conèixer-ho m'ha permès i de fet m'ha interessat anar a les causes, que és l'objectiu sempre de la recerca. És a dir, una vegada ja hi ha hagut l'any, evidentment podem fer moltes coses i s'han de fer i algunes s'han de fer, però jo tenia ganes de veure amb què ha causat aquests possibles danys. Ara, l'exigència mental dels investigadors, diguem-ne, el que seria aquesta càrrega mental en els investigadors, sens dubte és elevada. El volum d'informació amb el que hem de treballar i amb el que se'ns demana que treballem d'una manera eficient és alt, d'acord? Però jo m'atreveixo a dir que probablement el que tenim més és exigència psíquica, és a dir, tot el tema de les condicions en les quals hem de treballar.